Aquí hi ha diferències entre teletreball i treballar des de casa o treballar en remot. És veritat que les noves tecnologies, sobretot l'accés a internet, el tema de videoconferència i tal, el que fa és que hi hagi la possibilitat de treballar d'evitar el desplaçament cap al lloc de feina. És veritat que cada cop més es valora no desplaçar-te perquè guanyes temps per poder conciliar vida personal i vida laboral. I això s'ha de fer per mantenir també aquesta productivitat que es requereix pel manteniment i evolució de l'economia. És veritat que abans de la pandèmia hi havia algunes empreses, sobretot més tecnològiques o més tecnificades, que havien incorporat el teletreball al seu model productiu, però era molt residual. Estem parlant que no arribava al 7-8%. Va arribar la pandèmia i això va créixer exponencialment. Es van tancar tots a casa i totes aquelles persones que podien treballar a distància ho van fer i les empreses van facilitar-ho perquè així fos. És evident que les empreses el que volien era mantenir la seva producció. Les empreses aquelles que podien, evidentment, després també es va regular el tema dels treballs essencials, però sobretot aquell treball més d'oficina o més tecnològic que es podia fer des de casa, es va fer així. Vam fer un màster així accelerat en temes de Zoom, Teams i altres software que facilitava aquestes videoconferències per poder mantenir el dia a dia de la producció de les empreses. Nosaltres des del sindicat el que parlem és que s'introdueixi tota la negociació col·lectiva, perquè la negociació col·lectiva és aquella eina que fa equilibrar les forces entre la representació dels treballadors i de l'empresa. Després és veritat que cada empresa és un món i cada sector és un món i, per tant, mitjançant aquesta negociació col·lectiva s'adapta molt bé les noves tecnologies o el tema del teletreball o la legislació en tema de teletreball al lloc de feina. I, per tant, nosaltres, la nostra eina de treball és a través de la negociació col·lectiva i la representació dels treballadors. Hi ha estudis que diuen que la mesura més eficient i més eficaç actualment per lluitar contra el canvi climàtic i per la sostenibilitat del planeta és reduir els desplaçaments al treball. Per tant, és una mesura que funciona. Nosaltres parlem que no està bé tampoc desvincular-se totalment del lloc físic de treball, però sí fer un equilibri, un equilibri potser 3-2, 3 dies presencials, 2 dies de teletreball. Això, si hi ha una bona organització del treball, pot augmentar i beneficiar la productivitat a les empreses i també pot mantenir aquesta conciliació laboral personal del treball i mantenint aquesta productivitat. També és veritat que s'estan donant una sèrie de situacions que ens hem d'anar adaptant. El tema de desconnexió digital, treballar des de casa tampoc és estar permanentment connectat, vull dir, no poden trucar a hores que no siguin laborals i no poden demanar coses que no són reals, i sobretot fora del teu horari laboral. El tema dels fitxatges, vull dir, la teva jornada laboral està estipulada dins del conveni col·lectiu i també s'ha de respectar. Per tant, totes aquestes coses s'han d'anar regulant a través de la negociació col·lectiva i ens hem d'anar adaptant als nous temps que ens toquen viure. Hi ha estudis de mobilitat sostenible i mobilitat intel·ligent, vull dir, hi ha noves tecnologies i ens hem d'anar adaptant utilitzant aquestes noves tecnologies, un, per augmentar la productivitat, dos, per millorar els desplaçaments o evitar aquells desplaçaments que no són necessaris. Una mesura que s'està implementant en moltes empreses per evitar desplaçament és, en lloc de trobar-se físicament, fer reunions en remot. Després, el que també s'està valorant en moltes empreses és, igual que hi ha una persona que s'encarrega de la prevenció de riscos laborals, és una persona que s'encarregui del servei de mobilitat de l'empresa, perquè no és el mateix, hi ha una persona que s'encarregui de saber on viuen els treballadors de l'empresa i quins són els seus desplaçaments, intentar facilitar en la mesura que sigui un desplaçament sostenible i que sigui eficient. I després també l'aposta pel transport públic de qualitat, intentar, d'alguna manera, el que s'està intentant és penalitzar l'ús. Nosaltres pensem que no és tant penalitzar l'ús del transport privat, sinó el que s'hauria de fer és potenciar el transport públic per una banda i la mobilitat personal en temes de bicicletes, patinets, per una altra, sempre mantenint una seguretat
perquè no hi hagi accidentabilitat laboral in itinere, que és anar no tornant de la feina. Sí, el futur de la mobilitat és aquest. Nosaltres doncs, estem molt conscienciats en el tema del canvi climàtic i la petjada ecològica, però sobretot això, no? S'ha de fer un equilibri entre poder accedir al lloc de treball amb una rapidesa i una fiabilitat, no? Que és una cosa que també es demana molt al transport públic. Nosaltres parlant amb diferents companys d'allà del sindicat i que tenim contactes amb empreses, doncs la dificultat que tenen molts treballadors per poder accedir als polígons industrials. Els polígons industrials no estan ben comunicats aquí a Catalunya i majoritàriament necessiten del transport privat. Transport públic, dia sí, dia també tenim problemes de fiabilitat, vull dir, persones que no poden arribar puntualment a la seva feina. Això comporta que moltes persones decideixin anar amb transport privat que no amb transport públic, no? I per tant s'ha de facilitar, però sobretot això s'ha de millorar el transport públic perquè i després s'han de renovar les flotes perquè siguin també sostenibles, que anar deixant el gasoil i els carburants tradicionals, no? per noves modalitats que siguin més eficients i menys contaminants.